Primer punto del orden del día, debate de totalidad del proyecto de ley de la Generalitat en reconocimiento de la Universidad Privada Universidad Europea de Valencia amb el seu a Valencia, esmena a la totalidad presentada por el Grupo Parlamentario Compromís. Para la presentación del proyecto de ley, té la palabra la honorable consellera de Educación, Formación y Ocupación, doña María José Catalá. Señorías, comparé davant d'esta cambra per a presentar-los el projecte de llei de la Generalitat Valenciana de reconeixement de la Universitat Europea de València amb seu a València. Aprofito el moment per a saludar a tots els representants de la d'aquesta universitat que han tingut l'amabilitat d'acompanyar-nos en el dia d'avui. No puc deixar-los de significar en primer lloc que prèviament a la presentació d'aquest projecte de llei s'han observat i requerit tots els extrems exigits per a les distintes disposicions, tant de caràcter nacional com autonòmic, per al reconeixement d'aquesta universitat. Entre estos, l'article 27 de la Constitució espanyola, que reconeix la llibertat d'ensenyança i de creació de centres docents a les persones físiques i jurídiques dins del respecte als principis constitucionals. L'article 5.1 de la Llei 4/2007 de la Generalitat Valenciana de Coordinació del Sistema Universitari Valencià, que reconeix que les universitats privades seran reconegudes mitjançant una llei de les Corts. L'informe de 9 d'abril del 2012 de la Conferència General de Política Universitària, en el qual es conclou que el projecte presentat està sòlidament justificat quant a la projecció acadèmica dels ensenyaments que integren el projecte docent, circumstància esta que ve afavorida pel fet que els títols que oferirà la nova universitat ja han sigut positivament experimentats en la Universitat Europea de Madrid. Informe 2 de maig del 2012 de l'Agència Valenciana d'Avaluació i Perspectiva favorable al reconeixement, ja que la memòria presentada per a l'autorització de la Universitat Europea de València complís amb els requisits exigits per la normativa vigent. Memòria del projecte educatiu, informe de l'Advocacia General de la Generalitat i del Consell Jurídic Consultiu, presentació al Consell Valencià d'Universitats, que ha sigut informat favorablement per unanimitat per representants del sistema universitari valencià i tots els tràmits administratius i burocràtics que són preceptius en un procediment com aquest. Com a resum de tot això, l'informe que el procés es va iniciar a la petició d'iniciatives educatives EducaSLU del grup Laureat. Este grup, líder mundial en l'educació superior, amb gran experiència, compta amb 45 universitats en 20 països, dos d'elles a Espanya, concretament a Madrid i a Canàries. He de destacar el fet que l'activitat de l'educació universitària a la nostra comunitat per part de la Universitat Europea ni és desconeguda ni partís de zero amb l'aprovació d'aquest projecte de llei. Des de l'any 2010 impartís amb èxit com a centre escrit un total de 7 graus. Grau en direcció i creació d'empreses, grau en màrqueting i direcció comercial, grau en dret, grau en traducció i comunicació intercultural, grau en relacions internacionals, grau en infermeria i grau en odontologia. Esta activitat ocupa 250 PDIs i PAS i atén a 1.300 estudiants i està prevista en la memòria presentada per a transformar-se en universitat i impartir en un futur 3 titulacions més: grau en fonaments de l'arquitectura, màster universitari en advocacia i màster universitari en arquitectura. Este fet, junt amb el marcat caràcter internacional de la Universitat Europea de València, contribuirà a l'obertura del sistema universitari valencià a noves oportunitats, potenciant la mobilitat, la internacionalització, el multilingüisme, així com cal destacar la seva clara vocació per la seva orientació pràctica i emprenedora en el seu model educatiu. Junt amb aquests extrems referits, s'ha tingut en compte l'escenari global del sistema universitari valencià, la seva situació en l'entorn autonòmic, així com la seva presència comparada en el marc nacional i europeu. Cal destacar que les valoracions realitzades, entre altres, presència global d'universitats a la Comunitat Valenciana, oferta educativa i mapa de titulacions i inversió econòmica de la Generalitat. Quant a la presència, el nostre sistema universitari valencià passaria a estar format per 5 universitats públiques i 4 universitats privades, on 146.000 alumnes es formen en les públiques i 16.000 en les privades, incloent entre aquestes la Universitat Europea de València. En comunitats de referència nacional per al sistema valencià,
como son Madrid, Cataluña y Andalucía, la presencia en estes és la següent: a la Comunitat de Madrid n'hi ha 6 universitats públiques i 9 privades, a la de Catalunya 7 universitats públiques i 5 privades, i a Andalusia 10 universitats públiques i 1 privada. Pel que respecta a l'oferta educativa i el mapa de titulacions, que com les senyories saben estem acordant amb el sistema universitari valencià i que entrarà en vigor el pròxim curs, les universitats privades ofereixen 176 titulacions i 630 són oferides per les universitats públiques. Quant a l'excel·lència formativa que representen els programes de doctorat, he d'indicar-los que les universitats privades ofereixen 22 programes destinats a 100 doctorants, mentre que les universitats públiques ofereixen 201 programes destinats a 1.500 doctorants. Pel que fa a la inversió pública de la Generalitat destinada al sistema universitari valencià, com vostès han de saber, les universitats privades únicament poden acudir en concurrència competitiva a la convocatòria d'investigació, per la qual en aquest exercici han aconseguit disposar de 430.000 euros, mentre que la inversió destinada per a aquest mateix exercici a les universitats públiques ha ascendit a 855 milions d'euros. Aquestes xifres, com és conegut i esmentat per la mateixa conferència de rectors de les universitats espanyoles, posicionen les nostres universitats públiques com les segons millors financiades després de la Comunitat Foral de Navarra. Escenari este que, a pesar de les dificultats econòmiques actuals, ens hem proposat continuar mantenint. El Govern de la Generalitat Valenciana es felicita perquè la nostra comunitat siga observada com un territori procliu a la inversió en educació superior per iniciatives privades com aquesta. Apostar per l'increment de les possibilitats de generació de talent i inversions directes e indirectes d'aquesta importància generen no sols un bé per al qual es forma en este, sinó també una aposta decidida pel progrés i també per la riquesa de la nostra comunitat. Disposar de més recursos basats en el coneixement és una prioritat per a esta i totes les parts del món. La formació universitària incrementa de manera notable les possibilitats d'ocupació i d'inserció laboral. Més persones en formació afavoreixen la transferència de més talent en el teixit productiu. I el que és més important, aconseguir que persones en formació decidisquen emprendre. A la Comunitat Valenciana ni sobren alumnes, ni titulats universitaris, ni universitats. Les nostres universitats públiques són, i ho han de ser més en el futur, els principals agents de la formació, investigació i transferència de coneixement. Haver duplicat el finançament de les universitats públiques en una dècada, passant de 400 a 800 milions d'euros, la seva subvenció ordinària, ha donat, sens dubte, uns resultats extraordinaris. En aquests moments estem treballant conjuntament, el sistema universitari i el Consell, per a millorar la transferència del coneixement que aquestes generen i que, gràcies al seu treball i a la inversió pública decidida, enguany ha resultat un 33% superior al generat en la mitjana del sistema universitari espanyol. Així mateix, vull transmetre'ls que no sols ens preocupa la formació de l'alumne durant la seva estada a la universitat, sinó que ha de preocupar-nos a tots, i així ho espera de nosaltres la societat, la posterior ocupabilitat dels egressats. Per aquest motiu s'està elaborant en la participació de tot el sistema universitari el llibre verd de l'ocupabilitat que resulta de les titulacions oferides. Des del convenciment que l'aprovació i posada en marxa d'esta universitat representarà un espai de formació, inversions basades en el coneixement, ocupabilitat i, en definitiva, l'aportació de major talent al teixit productiu i a la nostra societat, el Consell, per tot això, ha pres aquesta iniciativa i no pot més que recolzar i sol·licitar, pels motius exposats, el suport d'esta cambra al projecte de llei de la Generalitat en reconeixement de la Universitat Europea de València. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora consellera. Per a la defensa de l'esmena a la totalitat té la paraula l'il·lustre diputat en representació del grup parlamentari Compromís, Josep Maria Penella. Gràcies, senyor president, senyora consellera, senyories. Se'ns presenta l'aprovació del projecte de llei de la Generalitat de Reconeixement de la Universitat Privada, Universitat Europea de València, projecte de llei al qual el grup Compromís ha presentat una esmena a la totalitat. Per què hem presentat una esmena a la totalitat? Hi ha
com a mínim dos grups de motius. Un primer, que el que se deriva de la mateixa documentació que vostès ens han passat a nosaltres i per tant hem de fer les observacions que allí consten a la mateixa. Considerem que un projecte de llei d'una universitat, quan arriba a les Corts, ha de fer-lo amb un caràcter de serietat, amb l'expedient totalment acabat, amb tots els informes favorables de manera impecable, cosa que si atenem a la documentació que ens han fet arribar vostès i és la qual, en base a la qual hem d'aprovar o no aquesta llei, no és així. Senyor conseller, vostè ha dit que l'informe de l'Agència Valenciana d'Avaluació i Prospectiva és favorable. No. S'informa favorablement la proposta de reconeixement de la Universitat Europea de València quedant condicionada. No ho ha dit. Està condicionada. No és el més important. No és el més important d'allò que diré. Però sí que és veritat que així hi ha que anar en tota la veritat per davant. Està informat favorablement condicionat a l'autorització de la implantació d'uns ensenyaments determinats. Suposa que això en el temps que anirà en marxa s'aconseguirà, però la realitat és que té una informació favorable condicionada. L'informe del Consell Jurídic Consultiu, malgrat que conclou afirmant que és conforme a l'ordenament jurídic, fa moltes indicacions. I diu exactament que també fa constar en la relació de documents un informe del director general d'Universitat d'Estudis Superiors i Ciència datat el 8 de febrer del 2012, significant que no procedia a donar trasllat al avantprojecte de llei a la presidència de la Generalitat ni a les demés conselleries. He buscat la documentació i no consta informe posterior dient el contrari. No tenim cap referència al contrari. Si la tenen vostès, nosaltres no la disposem en la documentació. Per tant, no tots els informes són favorables. També assenyala altres insuficiències que hauran de ser subsanades. Per tant, és una altra vegada un informe que és favorable però està condicionat a subsanar deficiències. Deficiències que hem buscat en la documentació que nosaltres se'ns ha fet arribar com a documentació completa de l'expedient de la llei i que no en trobar per cap lloc. Sí que és veritat que algunes se podran subsanar posteriorment, però clar, al grup Compromís i a tots els diputats i a totes les senyories el que se'ls diu és que aprovem allò que se'ns ha presentat en aquest moment. I així diu molt clarament que falten quantificar partides pressupostàries que asseguren el desenvolupament de la investigació. Que no s'han justificat programes d'investigació en àrees científiques relacionades amb les titulacions. O millor dir, que hi ha algunes, està mal expressat, que hi ha algunes de les propostes d'investigació que no estan relacionades amb les titulacions oficials, que no s'aporta justificació suficient de la plantilla professora, que no es justifica la disponibilitat dels edificis. I també algunes irregularitats a les normes d'organització i funcionament incluïdes en la memòria en relació, se diu que se pronunciaran en posterioritat, i aquest posterior pronunciament del Consell a favor no l'hem trobat. L'informe de la Conferència General de Política Universitària diu que també sense perjudici d'això, acaba dient que sense perjudici de l'anterior, de totes les observacions que fa, se donen per reproduir les observacions parcials realitzades en l'anterior apartat. I, molt important per a mi, fa una qüestió de legalitat relacionada amb l'article 27 de la Llei Orgànica d'Universitats en la redacció donada per la LOMLOU. Disposa que les normes d'organització i funcionament de les universitats privades han de garantir que les decisions de natura estrictament acadèmica s'adopten per òrgans en els quals el personal docent o investigador tingui una representació majoritària. Això s'incompleix. I així també és com la relativa a la verificació de coneixements dels estudiants de naturalesa estrictament acadèmica. Diu que podria passar, cosa que nosaltres no podem permetre, que unes directives excessivament concretes del comitè de direcció impedisquen en una qüestió netament acadèmica, com és l'elaboració dels plans d'estudis, l'adequat marge de decisió pel Consell de Govern. I totes aquestes coses que no les diu este diputat, aquestes coses estan extretes literalment dels informes que vostès ens han posat. Formula també en la Conferència General de Política Universitària reparos a la investigació, pel que he dit, en l'estudi econòmic no costa les partides que demostren la seva viabilitat, a la previsió de l'alumnat, a la justificació de la plantilla del professorat, del qual demana la relació nominal i el currícula, sobre els ensenyaments de ciència de la salut, molt important per a mi, perquè vostès saben que procedint de Castelló i tenint la situació que tenim la Universitat Jaume I, tinc que ser especialment sensible a això. Bé, doncs que sobre els ensenyaments de ciències de la salut no es garantís la disponibilitat de les institucions sanitàries procedent ni el conveni corresponent que ho permeta. Això ho diu ahir. Vol dir
que tenen els problemes, suposa que se refereix als convenis que no explicita amb, per a poder fer, després fer les pràctiques en els col·legis d'infermeria o de més. Per tant, no està regulat. En aquest moment no tenim això. I en aquest moment anem a donar-li la capacitat d'incloure els estudis de ciències de la salut quan la Universitat Jaume I de Castelló se la priva dels pressupostos, de les línies pressupostàries necessàries per a tindre les infraestructures per a posar-lo en funcionament. I això ens unirà en el segon grup de motius que podem argumentar. Allí ens han dit, apanyem-vos com pugueu, feu les infraestructures necessàries, feu l'escola d'infermeria en base al pressupost ordinari que vosaltres teniu i gasteu allí. I si no voleu, acudiu a un crèdit i vol pagueu. És així, no? És així, no? Últimament diuen que fan molt més per aconseguir. No, mira, la realitat en aquest moment és eixa. I anem a facilitar a una universitat pública, perdó, a una universitat privada, uns estudis que els estem llevant o els estem entorpint en una universitat pública. No és prou això. El Consell Valencià d'Universitat i de Formació Superior, vostè diu que ho aprova per unanimitat. La documentació que jo tinc diu estrictament el citado órgano colectivo tuvo conocimiento del siguiente asunto referido en el segundo punto del orden del día que se indica a continuación. Propuesta de reconocimiento de la Unidad Europea de Valencia con sede en Valencia. Tuvo conocimiento. Això és el que diu estrictament la documentació que vostès ens han fet arribar. Necessitat i oportunitat. Informe favorable en dos apartats. Bueno, primer, complir la llei i segon, bueno, pues sí, complementa l'oferta i diu que hi ha una demanda superior. No tenim dades exactes d'això, però bueno, però és que aquest és el punt més important. Anem a donar una major oferta perquè diu ahir, anem a creure-nos tal com ho diu, que complementa una oferta en llocs que té una demanda superior a la que oferim. Molt bé. Jo li oferiré la solució. Incremente l'oferta en les universitats públiques valencianes i així acomodarem l'oferta pública a la demanda pública. No és precís fer això. No és precís fer això. Acomode l'oferta a la demanda. Per què? Perquè vostè ens ha parlat ja, i sense del tema, a la fase publicitària de la conselleria, dient, és que nosaltres hem donat tants diners a les universitats. Senyories, quan és que anessin, no només diguen els diners que han pressupostat, perquè no ens compten tots els diners que es deuen a les universitats, tot el que s'estan fent passar a les universitats públiques, tot és la tardança en pagaments, totes les situacions que han motivat problemes a l'hora inclús de pagar el personal de les universitats. No és que així diem les coses i no, no, és que nosaltres hem posat tants diners. No, vosaltres hem posat tants números. Els diners encara no han arribat a les universitats. Els diners no han arribat. I en aquest moment vostès així el que van a fer és oferir unes titulacions de l'àmbit privat per a competir estrictament en l'àmbit públic. Mire, ahir ja li vaig dir, en la comissió que tinguérem ahir, hi vaig entrar. Així se contemplen, en la memòria se diu que a partir de l'any número 5 anys, tindran uns beneficis nets superiors a 2,6 milions d'euros. Això ho diu vostès en la documentació que es fan arribar a nosaltres. Bé, no cap contra, és una opció totalment privada i té que buscar el benefici, malgrat que després una part d'ella tota la reinvertiran, sí, però està marcant un benefici. I aquest benefici no el podem fer arribar a les universitats públiques? No es podem oferir, no, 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 no podem fer arribar, no es podem crear en elles les places necessàries. Vostè sap que les universitats públiques en aquest moment no han pogut absorbir la totalitat de demanda, ho diu ahir, en moltíssimes de les carreres, no entrem. Estan oferint una competència, vostè ha parlat del mapa de titulació, estan oferint una competència prèvia a haver redactat aquest mapa de titulació i haver estat distribuïdes ahir. Per tant, en aquests aspectes nosaltres no podem donar suport a esta proposta. No perquè estiguem en contra de l'existència d'un sistema d'ensenyament privat, no, sinó perquè vostès estan desplaçant el centre d'atenció del que és l'ensenyament públic al privat. La culpa no és de les persones que presenten o de l'entitat que presenta la proposta, la culpa és seua perquè des del seu govern estan afavorint d'una manera descarada tot l'ensenyament privat en font del públic. Mire, hi ha una qüestió que entrarem en el segon punt. He dit que hi havia un grup de qüestions que eren les que fan efecte referència a la documentació que vostès mateixos ens han presentat. N'hi ha un altre, que és el tema del debat entre ensenyament públic i privat, que donat que hi ha acabat el temps, encara que el senyor president no m'hagi dit res, moltes gràcies,
En la segunda intervención hablaremos. Muchas gracias. Per al torn en contra, en representación del Grupo Parlamentario Popular, té la palabra la ilustre diputada doña Yolanda García. Gracias, señor presidente, señora consellera, señoras y señores diputados. Hoy la consellera ha venido aquí a presentarnos un proyecto de ley, como todos saben ustedes, que es la creación de la Universidad Europea de Valencia. Como ella ya ha avanzado, este centro surgió como centro adscrito a la Universidad Miguel Hernández de Elche y posteriormente solicitó la adscripción a la Universidad Europea de Madrid. Con ello quiere decir, y queda acreditado, que tienen experiencia y tienen una buena experiencia en la actividad docente en Valencia. Pertenecen a un grupo que tienen 45 instituciones en 20 países, con lo cual también queda acreditada esa internacionalidad que hoy por hoy es tan necesaria, que beneficiará mucho a los alumnos en temas de intercambio, de Erasmus, etcétera. Pretenden crear aquí una universidad que, en principio y en final, a la Generalitat Valenciana no le comporta ningún tipo de obligación financiera, ni directa ni indirecta. Traen inversión, traen empleo y empleo de todo tipo, no solo de profesores. Traen oferta educativa, que, señor Pañella, no hay que tener miedo. La oferta educativa que ellos traen no va a perjudicar en ningún momento ni va a desprestigiar a las universidades públicas. Traen el fomento de la competitividad, porque la competencia es muy buena y es muy sana. Y la competencia permitirá que tanto las otras universidades privadas como las públicas se ponen un poquito más al día y están un poco más ojo a visor. También traen infraestructuras. Y mire, ¿qué quiere que le diga? En estos tiempos de crisis, pues bendita sea, ¿no? Porque ni hay que tener miedo a la competencia, ni hay que tener miedo porque la universidad pública siempre va a tener mejores instalaciones, mejor investigación. Todos los requisitos los cumplen, todos los requisitos establecidos por ley los cumplen, por lo cual no hay motivo para decir que no a esta creación de universidad. En cuanto a la universidad pública, pues los datos son aplastantes, porque la inversión de la Consejería de Educación en las universidades públicas es de unos 1.000 millones de euros, frente al 500.000 en las privadas. De 2000 a 2010 se duplicó la inversión de 400 a 800 millones de euros con la misma cantidad de alumnos. O sea, la misma cantidad y se duplica la inversión. En cuanto a la inversión por alumno, en el año 2000 era de unos 3.000 euros. En el año 2012 es de casi 7.000 euros. En cuanto a estudiantes, en las universidades públicas hay 130.900 alumnos, en las privadas 15.600 alumnos, en titulados 20.000 y pico en las públicas y 3.000 y pico en las privadas. En cuanto a profesores, en el curso pasado había unos 11.000 profesores. En cuanto a la oferta académica, en la pública 188 grados, en las privadas 53 grados. 323 másters en las públicas, 88 en las privadas. Convivirán con 219 de las antiguas titulaciones en la pública y con 35 en las privadas. Una oferta, yo creo, que muy amplia en las públicas y que se nota la diferencia con las privadas. En cuestión de I+D, unos 250 millones de euros de inversión en la pública. Yo, sinceramente, creo que los datos son aplastantes. Es la segunda comunidad autónoma, como ha dicho la consellera, que más invierte en universidades. La apuesta del Gobierno del Partido Popular por las universidades públicas, señor Pañella, no puede estar en duda. Uno de sus motivos era el tema de los trámites que se han realizado y tal. Es cierto, hay un informe de la Conferencia General de Política Universitaria en el cual se pone de manifiesto una serie de deficiencias. Pero en fecha 22 de mayo, la Dirección General de Universidad, Estudios Superiores y Ciencia envía un escrito a Iniciativas Educativas Educa, que dice: visto el informe emitido por la Conferencia General de Política Universitaria, se le requiere para que subsane las deficiencias señaladas en el mismo. Con fecha 11 de junio de 2012, Iniciativas Educativas Educa
envía un escrito a la Dirección General de Universidad en el que presenta escrito de alegaciones y subsanación del expediente. Consejo Jurídico Consultivo. Se remite a las deficiencias que expone la conferencia, pero que, como le indico, ya están subsanadas. También, por otra parte, pone y plantea una serie de alegaciones que ya están incorporadas, como usted habrá podido observar, en el proyecto de ley. Y la conclusión del Consejo Jurídico Consultivo es que es conforme al ordenamiento jurídico. Dígame dónde está el problema, señor Pañella. Todos estos informes son públicos. O sea, aquí todo es público. Y todos son favorables. Yo, señor Pañella, creo que usted no puede mantener una enmienda a la totalidad con todos estos datos, porque cuando hay una normativa para que una iniciativa privada venga a instalarse a la Comunidad Valenciana con inversión y trae todos los trámites favorables, lo hace todo, cuando llega aquí nosotros no podemos decirle, no, mire, ha hecho todo el trabajo, pero váyase, es que no nos importa, no queremos empleo, no queremos inversión, no queremos infraestructura. Usted tiene que tener un poco de coherencia. No puede estar siempre oponiéndose, siempre diciendo el no por el no, porque yo podría entender que sus excompañeros de grupo hubiesen presentado una enmienda a la totalidad, pero sinceramente, ustedes no. No sus excompañeros de grupo, son Esquerra Unida, como bien sabe, y podría entenderlo. Ellos ni siquiera la han presentado, ustedes sí, y no tiene ningún sentido. Mire, no se oponga al progreso, no se oponga a dar facilidades a los alumnos, no se oponga a los titulados. Tener titulados en la Comunidad Valenciana es bueno para todos y no creo que en este momento estemos en situación de dejar ir inversiones que solo traen qué buenas perspectivas para esta comunidad. Muchas gracias. Muchas gracias. La torre de réplicas, de la palabra, señor Pañella. Muchas gracias, señor presidente. Mire, señoría, comenzaré explicant-li una cosa obvia, que no puc presentar una esmena a la totalitat. Materialment la té vostè en la seva mà. Vull dir que que se pot és clar. Sentint els seus arguments no me va fer canviar. Que això beneficiarà els intercanvis, els Erasmus. No, perdone, els Erasmus se facilitaran en el moment que vostès augmenten les beques i les donen a l'ensenyament públic per a que puguem fer-se. És la forma més fàcil de facilitar-los. Becant abundantment, perquè tots sabem el que costa un Erasmus, becant correctament els ensenyaments públics, que són els seus, els que té vostè la responsabilitat, o els que tenim nosaltres, o a partir del govern, també la responsabilitat, i tot és cert. O sigui, primer argument, nul. Bueno, segon, el primer ja l'hem demostrat, és evident, que més inversió, més ocupació, més oferta educativa que la competència. No, el problema està en com doten vostès. Vostès estan fent públiques, diu, que tant, vagin a veure, estem nosaltres a la cua d'Europa en la inversió territorialitzada per alumne, per càpita, a la cua d'Europa. Diguen vostès el que diguen, Diguen vostès el que diguen. Indubtablement, esta esmena no la presenta Josep Maria Pañella, la presenta el grup Compromís sencer amb tots els meus companys, i si no, s'espera el moment de la votació i veurà qui la presenta i qui no. Mire, de totes formes ja li he dit que hi ha altres arguments. Jo crec que en l'educació, com en este moment, el millor instrument que tenim per aconseguir la igualtat de les persones. I això no s'aconsegueix conforme estan portant vostès l'educació. Ahir, tant prou com ahir, parlava jo amb la senyora consellera de lo que és el coeficient de Gini. Avui li he portat la gràfica per a il·lustrar-los. Esta és la situació en l'evolució del coeficient de Gini que tenim nosaltres ací. Ací estem, en la part més alta, en la part de majors desigualtats de tota Europa i en la part de majors desigualtats socials de tot Espanya. Això és la inversió i la desigualtat. I així la tenim, el més alt, nosaltres estem.
I, per tant, jo considero que l'educació ha de ser l'instrument més important per aconseguir aquesta igualtat. I això no aconseguim diferenciant els sistemes. Deixant l'oferta d'educació privada, sí, però afavorint descaradament l'educació nostra, que és la pública. Vostè me diran, nostres totes, sí, però la responsabilitat nostra està en la pública. I, com podem veure, aquells llocs, aquells estats on l'educació pública, com per exemple Suècia, Finlàndia, Dinamarca, és més important, és més important i té una major inversió. Estan situats en el coeficient més baix, el coeficient de Gini més baix de tots els països europeus, vol dir on hi ha més igualtat social. Per a mi això és bàsic, perquè quan parlem d'educació no estem parlant només d'ensenyança, no estem parlant només de continguts, estem parlant també d'adaptació de les persones al lloc que viuen. I per tant, així, la integració l'aconseguim. Ahir parlàvem des dels 3 anys, però també fins a la igualtat d'oportunitats per a tots en les universitats. En este moment, ja li dic, i ho he dit ben clar, el compromís no està en contra de l'existència d'universitats privades. En este cas, i en les experiències que vostès ens han portat, perquè jo he debatut així de la creació d'una altra universitat, recorden? La Viu. Recorden allò que vam dir? Així, recorden, senyories, allò que van, les objeccions que van posar sobre la taula, s'han complit totes una a una. S'han complit totes una a una. El desastre, vostès l'han posat inclús en venda. Declaracions havien al respecte i van estar parlant així d'això. El que passa és que ningú la vol. I això és la situació. Per tant, en este moment, considerem que tot l'esforç del govern, del Consell, té que anar dedicat a potenciar l'educació pública, a donar la major força en el rendiment no només econòmic, sinó la major quantitat de mitjans. Hi ha una comparació que he fet i que reitere. Així s'autoritzen estudis de ciències de la salut sense tindre les infraestructures necessàries per a poder-los donar. A la UGI se li contesta que s'espavile com puga, perquè la conselleria no va a donar-li recolzament en els estudis de la salut. És més, li recorde que quan la UGI va demanar de fer-lo, se li va concedir a la Universitat Catòlica perquè fora un any abans que estar en ells i que absorbir l'oferta que podia haver anat a la UGI. Moltes gràcies. Per tant, jo crec que són motius suficients, no només els motius d'allò que consta en la documentació, ja que vostès m'han parlat. Per cert, moltes gràcies, senyoria, si hi ha informes posteriors, no estan en la documentació que vostès m'han facilitat, i per això he fet referència contínua a la documentació que vostès m'han facilitat. Gràcies, senyora. Senyora García. Gracias, señor presidente. Mire, señor Pañella, si usted no tiene esos informes, yo no sé por qué, son públicos, con lo cual pregúntele a su grupo, porque nosotros sí que los tenemos, entonces no tiene ningún sentido. No, es así, son públicos. Y ustedes están muy acostumbrados a poder pedir documentos públicos y todo. Son públicos y están, y existen. Y mire, claro que puede, como no va a poder presentar todas las enmiendas a la totalidad que usted quiera puede presentar. Lo que pasa es que tiene que ser un poco coherente, porque lo que no puede ser es que presente una enmienda a la totalidad que no tiene ningún sentido ni razón de ser. Y mire, fíjese usted, yo, entre nosotros, yo creo que usted ni siquiera la quería presentar. Yo creo que en esta cosa de su grupo parlamentario del no por el no y de me opongo a todo, entonces me opongo también, llega un proyecto de ley al grupo parlamentario y directamente, por costumbre, ¡pum!, enmienda a la totalidad. Y luego usted habrá visto y habrá dicho, ¿qué hemos hecho? ¿Por qué hemos presentado una enmienda a la totalidad si esto no tiene sentido? Y usted está haciendo la papeleta y el papelón, muy dignamente, por cierto. Pero, claro, yo le diría que puede llegar el momento de que raye el ridículo. Y entonces, lo que creo y lo que yo le aconsejaría es, por favor, retírela. Porque, mire, usted al final, se lo he dicho, se está oponiendo a traer inversión. Se está oponiendo, que de verdad, que hace mucha falta, que necesitamos inversión de fuera. Se está oponiendo a crear empleo, pero empleo desde profesores, señoras, personas de la limpieza, señores, señoras de mantenimiento, si hay una cantina. Hay empleo de todo tipo. Se está oponiendo a que haya más oferta educativa. No es malo que haya más oferta educativa. La competencia, la competitividad entre las universidades. Mire, señor Pañella,
todo esto no va en detrimento de la pública, al contrario, al contrario. Permite, y además nuestra responsabilidad, y ya lo ha dicho la consellera, está en la pública, pero también está en traer inversión privada, porque usted sabe que la inversión privada trae empleo, paga impuestos. Señor, todo eso, señoría, todo eso influye y va, repercute en la universidad pública, en que la gente tenga empleo, en que la gente pueda consumir. Si es que al final todo es una rueda. Aquí no se trata de compartimentos estancos. Se trata de que todo ayuda y todo facilita. Y este Gobierno del Partido Popular tiene que apoyar esa iniciativa privada porque es buena, es legal y tiene todo el motivo para estar. Usted se está oponiendo a los titulados. Usted sabe perfectamente que los titulados... Sí, porque así tienen más oferta, tienen más variedad. Y hay quien quiere estudiar en la pública y hay quien no. Y lo que hay es que facilitarlo. Y todo titulado tiene mucha más posibilidad para acceder al mercado de trabajo. Y sabe que hay estudios que dicen que aguantan mejor y están aguantando mejor la crisis los titulados que los que no lo son. Entonces, creo que formar titulados siempre, siempre es una oportunidad para la comunidad valenciana. Y le insisto, el mal ejemplo a otros inversores. Otros inversores que dirán, ¿para qué vamos a ir a la comunidad valenciana si cuando acabamos... Ahí acabamos todos los trámites y nos dicen, Ale, no, a su casa, nos vamos a otro sitio que nos quieran. Usted, mire, al final usted lo que quieren es ser una oposición fuerte y quieren pues estar ahí liderando la oposición, pero la verdad, lo está sin criterio, es el no por el no. Y yo creo que así nunca van a poder llegar a ser una opción de gobierno, porque no tienen ningún criterio. Sí, usted sonría y tal, porque ya le digo que es difícil su situación en este momento. En fin... Retiren la enmienda y si no voten en contra del proyecto de ley, no se preocupe, pero yo creo que usted no se quiere sumar al progreso, no se quiere sumar al futuro y no se quiere sumar a los jóvenes y ayudar a todos los jóvenes. Muchas gracias. Muchas gracias, señora García. Para fijación de posición, de la palabra al representante del Grupo Parlamentario de Esquerra Unida, Lluís Torró. Gràcies, senyor president. Venem a recolzar, com no podia ser d'altra manera, plenament l'esmena a la totalitat. Entre altres coses, perquè a mi m'agradaria saber què estem aprovant així. Tenim una llei que suposa la Constitució d'una nova universitat privada, segons els meus comptes, senyora consellera, la sisena, no la cinquena, de l'universitat privada, i en un context absolutament deplorable per a la universitat pública. Quan estem sofrint una política de retallades brutals en les universitats públiques, quan estem patint propostes com la famosa proposta Verd de deixar que només hi hagi un grau no rendible per universitat, perdó, per grau amb més de 50 alumnes. Quan estan les universitats patint els impagaments del Consell que han provocat un deute que suposa el 72% del pressupost en les universitats. Quan han començat el curs les universitats amb l'endarreriment de pagament de dues mensualitats que suposen 128 milions d'euros que es deien a finals de setembre. Quan les universitats públiques han començat acomiadant enguany a 200 professors associats, suposant això una major càrrega docent per als docents que queden i a més provocar que s'hagin de redistribuir i s'hagin de fer grups més grans. I tot això... mentre es té que aplicar el pla Bolònia, en el qual se suposa que hi ha que incrementar l'atenció personalitzada als estudiants i un llarguíssim, etc. I damunt d'això, fent que els estudiants paguin de mitjana un 33% més. Eixa és la situació de la universitat pública, senyora consellera, i així ara ens venen amb l'aprovació d'un decret, d'una llei d'una universitat privada. Una llei que ara ha de desfer tot el camí que vam fer en el 2008 per aprovar l'extensió de la Universitat Europea de Madrid, una cosa molt rara, que el propi Consell Jurídic Consultiu assenyala, ara ho han de desfer això per poder donar per això. Què estan fent? Estan fomentant la competència deslleial de la universitat privada front a la universitat pública. Hi han aprovades ja 33 noves titulacions, duplicades de les públiques.
mentre estan proposant la supressió de carreres que teòricament estan duplicades a les públiques. En aquest cas estem parlant de 8 graus i 3 màsters, que és el que ve amb la llei. I jo li pregunto, senyora consellera, com ve així a proposar la creació d'una nova universitat amb una sèrie de graus i màsters quan encara no té dissenyat i aprovat el mapa de titulacions universitàries? Això seria una irresponsabilitat, però no ho és. No és una irresponsabilitat des del seu propi punt de vista, perquè el que estan fent precisament és donar la porta, entrada ràpida, tot allò que poden les universitats privades, i donar-les bona cara de titulacions, per a després, sobre la base de fets consumats, mirar el mapa de titulacions, però clar, és que aquestes ja estan, ja les hem aprovades, ja les hem donades. Això és el que estan fent. Ens han parlat així d'una empresa que és líder mundial, no sé mundial en què, des de luego en ensenyament universitari ja li dic jo que no. En ningun rànquing mundial de referència apareix ninguna universitat del famós grup este que vostès diuen així. Ni el de Xangai, que és el més important, ni en cap altre. Però és que en la major part dels índexs espanyols tampoc apareix aquesta universitat. I això és una cosa que és ben fàcil d'entendre, perquè les universitats es medeixen els seus rànquings en funció fonamentalment de la investigació, perquè les universitats no només són centres d'ensenyament, sinó també centres de recerca. I de fet, recerca i ensenyament van lligades i una cosa, els resultats d'una cosa es medeixen per l'altra. I resulta que les universitats privades en això estan a la cua de la cua de la cua. I això és el que vostès estan propinant així. Què ens diu aquestes coses que està assenyalant el senyor Panella? Mira, la memòria de creació que no ens han donat en la documentació i que és el que realment tindrien que estar aprovant, per tant, no coneixem tampoc l'informe concret de la Conferència General de Política Universitària, però per les referències, què vol dir això? Vol dir exactament que no hi ha professors formats per a iniciar, professors reconeguts per l'ANECA amb formació suficient per a iniciar el grup, que no van a complir-se les funcions investigadores que li corresponen com a universitat. Gravíssim, que no disposen de les instal·lacions suficients. I per últim, a més d'això, que no van a complir els mecanismes, diguem, legals, o no estan garantits els mecanismes de funcionament legal, tot això. I en aquestes condicions, en un informe que vostès diuen que després s'ha subsanat, que ningú coneix, i que teòricament han hagut de subsanar des d'abril fins així, totes aquestes coses, pretenen que aprovem això? La irresponsabilitat no és seva, senyora consellera, que sabem el que està fent. La responsabilitat és dels diputats del Partit Popular que estan aprovant una cosa que no tenen ni idea del que estan aprovant. Moltes gràcies, el Torro. Per la fixació de posició té la paraula el representant del grup parlamentari socialista, la il·lustre diputada doña Pilar Sabin. Señor presidente, señorías, el Grupo Socialista en un primer momento comprendíamos o queríamos comprender que el proyecto de ley que hoy se nos presentaba aquí no era más que un cambio de denominación, como así parecía, cambiar el nombre de Universidad Europea de Madrid con sede en Valencia a Universidad Europea de Valencia. La Universidad Europea de Valencia, como la quieren tal cual hoy, no sería un centro adscrito o un centro universitario como la conocemos, sino sería una universidad propiamente dicha. Una universidad que tendría que aumentar sus titulaciones para poder ser una universidad, porque esos son los requisitos mínimos exigidos por la Ley Orgánica 6/2001 de Universidades y por el Real Decreto 557/1999 sobre la creación y reconocimiento de universidades y centros universitarios. Miren, aquí, en esta tribuna, se ha estado hablando con las intervenciones anteriores de unos informes. El Grupo Socialista esos informes, esos últimos informes de subsanación, los desconoce. No nos los han hecho llegar. Por lo tanto, si no los tenemos, pensamos que no existen. Porque cuando se nos adjunta la documentación en este punto del orden del día, sí que se nos adjuntan los informes que luego más tarde citaré,
sobre las deficiencias que han encontrado en la tramitación de esta ley. Nos hemos esperado hasta el final a ver si aparecían otros informes y hoy podíamos votar a favor o podíamos habernos abstenido en esta ley. Pero es que esos informes no han aparecido. Yo no dudo que estén. Lo que dudo es que a los grupos de la oposición se nos está ninguneando en el tema de la aprobación de esta universidad. Y por algo será. Y no culpo a los responsables de la universidad, sino a la consellería, que no nos ha facilitado toda la información para hoy poder debatirla en este pleno. Vamos a votar, por tanto, a favor de la enmienda. Vamos a votar a favor de la enmienda porque consideramos que necesitamos de esos informes preceptivos donde se nos diga que sí que han subsanado todas las deficiencias que tenían, deficiencias como, por ejemplo, en el informe de la Conferencia General de Política Universitaria, en las conclusiones, en su punto 7, nos dice que en distintos artículos de las normas de organización y funcionamiento de los estatutos que se presentan se incumple el mandato del artículo 27 de la LOU en la redacción dada por la LOMLOU sobre las garantías de que las decisiones de naturaleza estrictamente académica han de hacerse por órganos en los que el personal docente e investigador tengan una representación mayoritaria. Esto no se cumplía. Así como tampoco, a pesar de que el informe es favorable del director de la Agencia Valenciana de Evaluación y Prospectiva, nos dice que informa favorable, pero condicionando dicho reconocimiento a la autorización de la implantación de las nuevas titulaciones, grado en Relaciones Internacionales y los másteres en Arquitectura y Abogacía. Por lo tanto, de este último informe se desprende que hasta que no existan esas tres nuevas titulaciones, ese grado y esos dos másteres, no se puede aprobar una universidad como universidad, porque entonces incumpliría la Ley Orgánica 6/2001 y el Real Decreto, ni más ni menos. Mientras no cumpla el mínimo de titulaciones exigidas, no puede ser universidad, ha de ser un centro universitario adscrito. Luego, el informe del Consejo Jurídico Consultivo de la Comunidad Valenciana, aunque en su conclusión también resuelve que es favorable, y eso es lo que nos extraña que diga que es favorable, pero que haga referencia a una serie de insuficiencias que se deben subsanar. Insuficiencias para nosotros bastante graves, porque es cuantificar partidas presupuestarias que aseguren el desarrollo de la investigación. Una universidad sin investigaciones es universidad. Justificar los programas de investigación de las áreas científicas relacionadas con las titulaciones oficiales. Aportar la justificación suficiente de la plantilla de profesorado al inicio de la actividad, que es que hasta que no se matriculen no van a contratar al profesorado para poder cubrir esos cursos en esas titulaciones. Otra más es justificar la disponibilidad de los edificios donde se prestará el servicio. En la memoria sí que se justifica dónde se van a impartir, en los mismos que eran STEMA, en los mismos que ahora son Universidad Europea de Madrid, pero en el momento que el Consejo Jurídico Consultivo recoge esto es porque considera que con la ampliación de titulaciones no se puede dar tantas titulaciones en esos espacios, tampoco se proponen otros espacios. Además de que también el Consejo Jurídico Consultivo refiere otras irregularidades en relación con las normas de organización y funcionamiento incluidas en la memoria, a las que ya se hace referencia en el informe de la Conferencia General de Política Universitaria. Y las que hace referencia en ese informe es también que los órganos han de estar representados por personal docente e investigador. No podemos posicionarnos a favor sin haber tenido un informe con estas subsanaciones y no podemos votar a favor de esta normativa o de esta ley cuando las universidades públicas valencianas están sufriendo o sufrirán con el mapa de titulaciones los recortes. Acabat el debat del primer punt de l'ordre del dia, anem a passar a la seva votació. Comença la votació. ...40 vots sí, 48 vots no. Segon punt de l'ordre del dia.